Hola, bona nit a tots i benvinguts a Ràdio Cambrils. Esteu escoltant El Cant de les Sirenes. Què, ja esteu millor? Ja heu vist els vostres amics, a la vostra família? Esperem que sí, perquè ja està aquí la fase 1 del desconfinament i podem començar a reunir-nos amb els nostres éssers més estimats després de 2 llarguíssims mesos. Nosaltres, per la nostra part, seguim gravant des de casa. Com vau poder veure, les condicions tècniques, tot i que no són les òptimes, són suficients per seguir amb el programa i avui continuarem repassant l'actualitat. En aquesta hora que tenim per endavant, us parlarem de com s'han reorganitzat les màfies per adaptar-se a la pandèmia, valorarem una nova iniciativa progressista que ha sorgit a Europa i ens fixarem en el boom de l'autocine en diferents països d'arreu del món. L'Aleix avui ens porta l'actualitat esportiva més immediata, i és que, per si no ho sabíeu, Laporta ha anunciat les seves intencions de presentar-se a les eleccions a la presidència del Barça. I, pel que ha dit, sembla que no vindrà sol. A més, el nostre estimat reusenc farà una mirada més metafísica a l'esport, ara que no hi ha tantes notícies, i tots plegats parlarem sobre la competitivitat. El Jordi a la secció de Cultura avui ens parlarà de literatura, ens farà les seves recomanacions i ens aproparà les vostres. Sí, ho heu sentit bé. Si ens seguiu a les xarxes socials, segurament vau tenir l'oportunitat de fer la vostra aportació, i avui en mencionarem unes quantes. Tot això a continuació, al Cant de les Sirenes. Bé, doncs ja tornem a estar aquí, Aleix, Jordi, una setmana més. Què, ja heu aprofitat aquesta llibertat de la fase 1? Encantat. 2 mesos que s'han fet molt llargs, s'ha de dir, però per sort alguns ja estem tenint l'oportunitat de començar a veure els nostres éssers més estimats, sobretot amics, família encara hem d'esperar una mica, però amb ganes i il·lusió d'anar sumant, no? Bona nit a tota la gent que ens escolteu des del Camp de Tarragona i esteu ja començant el desconfinament. No puc dir el mateix, perquè Lleida seguim encara a la fase 0 gràcies al nostre estimadíssim govern català que no ens deixa passar de fase encara i per tant encara no he pogut veure ni a la família ni als amics. Esperem que dilluns que ve ja actuïn com cal i si no a la fase 0 doncs ja perpètuament perquè sembla que a Lleida ens tenen tan oblidats que ja potser ni se'n recorden que també hem de desconfinar-nos nosaltres. No sé. Molta força. Molta força cap a Lleida, Jordi. Segur que d'aquí poc també podreu tenir la sort. Jo també he pogut veure els meus amics i d'aquí poc aniré a veure la família també. Així que bé, comencem amb la primera notícia perquè ja sabeu que les economies de tot el món s'han vist sacsejades a causa del Covid-19 i les economies submergides no són una excepció. Les màfies són molt transcendents en el funcionament d'algunes regions, com pot ser, per exemple, el sud d'Itàlia. Les conseqüències de la pandèmia allí, encara que siguin diferents, són igual o més greus que a la resta del món. Als barris més pobres de l'Itàlia meridional, molta gent s'ha quedat sense feina, al igual que a molts altres llocs del món. No obstant, allí és habitual que la gent treballi en economies submergides, que treballi en negre, i per tant que no obtingui ajudes per part de l'Estat ara que no poden treballar a causa del confinament. És aleshores, quan aquestes famílies es veuen desemparades de l'Estat i no tenen feina, que apareixen els clans familiars, les famílies mafioses, i ofereixen ajuda a les persones més pobres, ja sigui en forma d'articles de primera necessitat o en injecció de capital per la seva empresa o de qualsevol manera. Segons algunes investigacions, s'han començat a concedir préstecs sense els habituals interessos habituals imposats, interessos pels bancs, que normalment estan entre el 50 i el 70%. La sol·licitud d'aquests crèdits a la màfia, el nivell de sol·licituds d'aquest tipus de crèdits a la màfia és molt gran i la gent que en demana ho fa tot i saber que quan tot això acabi doncs la màfia es cobrarà aquesta ajuda que li ha prestat, ja siguin de forma legal o de forma il·legal, de qualsevol manera ells buscaran la manera i acabaran traient algun benefici, no? Perquè al final els criminals busquen extreure alguna cosa d'aquesta ajuda que aparentment sembla ser totalment beneficiosa. Per això els estats no han de perdre temps, perquè per cada empresari que hi ha en risc de fallida hi ha una família disposada a donar-li els diners que necessita i per salvar la seva economia, diguem-ho d'aquesta manera. Si els estats no fan res ara, doncs serà massa tard i la situació podrà empitjorar quan tot torni a la normalitat. I les xarxes criminals
han buscat la manera de continuar amb les seves activitats delictives, tot i que s'hagi paralitzat el món. Algunes de les mesures que han pres doncs, són amagar mercaderies dins del material mèdic, que ara mateix és el que més circula per tot el món, doncs, mascaretes, gel desinfectant, guants de làtex, tot tipus de material sanitari, i doncs bé, el que fan és amagar doncs, qualsevol substància, droga, armes, el que sigui, amb el que trafiquin, ho amaguen en cargaments de material mèdic i d'aquesta manera passen les fronteres. També és possible que en alguns casos els hi sigui impossible continuar amb aquest tràfic de matèries il·legals i es vegin obligats a amagar-les o a camuflar-les, com li va passar a un mafiós a Calàbria, que va haver d'enterrar 500 quilograms de cocaïna al seu jardí i, evidentment, doncs, va acabar sent descobert perquè era massa cantós. No? A qui no li ha passat això? Com havia de ser el jardí de gran per enterrar tanta cocaïna? Sí. Imagina't el forat fins on devia arribar. Bé, la distribució d'estupefaents també s'ha adaptat a la situació i la Interpol ha detectat que les organitzacions utilitzen els serveis d'entrega, aquests que estan tan de moda ara, doncs Uber Eats, Glovo, tots aquests ciclistes que porten el cubo a l'esquena, doncs s'aprofiten d'aquests treballadors i també els fan servir per entregar les drogues a domicili. Doncs aneu en compte, perquè potser us arriba una pizza que no heu demanat sense voler i porta un regalet que en realitat era per al veí, o sigui que aneu en compte amb els carregaments que arriben a casa, val? Què opineu vosaltres? S'ha de vigilar amb aquestes empreses tipus Globo i tot això, que a part són empreses que jo des d'aquí condemno i crec que haurien d'estar prohibides, però no ens ficarem a parlar de com tracten els seus treballadors, sinó que amb la situació actual mai saps el que et pot arribar i en quin merder et pots trobar, perquè després això també és una responsabilitat que cau sobre teu. Clar. I que a veure com ho justifiques davant de la policia, això. Sí. Tu què opines, Aleix, sobre aquest tema? Sí, exacte. Sincerament, considero que òbviament les condicions claríssimament són nul·les, però la pregunta és en quin punt hem arribat doncs, que la gent hagi de dedicar-se a aquests treballs, que tots sabem que les condicions són pèssimes, cosa que parla molt de lo malament que està el mercat laboral, que molta gent hagi d'acceptar i a vegades inclús celebrar, malauradament, doncs, obtenir feines d'aquestes amb salaris tan baixos i uns horaris i condicions laborals totalment denigrants, la veritat. Clar, perquè en zones del món on l'economia està principalment regida per organitzacions il·legals, doncs totes aquestes feines que tens a disposició són igualment il·legals que les feines que et fan fer. Llavors, tu, si no tens res més, millor aferrar-te a una cosa petita que morir-te de gana. I llavors, després les famílies, quan passen situacions com la que ens trobem ara, es troben totalment desemparades. L'Estat no els té en compte perquè els papers no surten apuntats com que tenen feina, tot i que ells han estat treballant molt durament, encara que sigui il·legalment. Molt, i tampoc els interessa a l'Estat tenir tothom, perquè jo dubto molt de la capacitat tant econòmica com social i de personal del propi Estat com per fer front a poder donar ajudes a tota la gent que ho necessita. Sí, també s'ha de dir que l'Estat ara mateix, els estats que es veuen assolats per la pandèmia estan bastant desbordats i no poden prestar atenció a totes les coses que passen a tot el seu país, encara que ho haurien de fer. Jo, des del meu punt de vista personal, entenc que arribar a tot arreu els resulta complicat i per això aquestes situacions, encara que són entendibles, també entenc en part els polítics que no poden estar a tot arreu. Clar, és que estem en un moment en el que tot el que està passant a nivell sanitari, sobretot, és la prioritat a la qual s'ha de destinar tots els recursos i sembla que doncs, coses així com les màfies que ara estàvem parlant o com aquesta economia més submergida o més precària doncs, tenen via lliure per actuar, però és que evidentment tampoc hi ha com una alternativa real a poder fer front amb això en un moment en el que tots els esforços d'un país s'han de destinar a salvar el màxim de vides possible. Exacte. Sí, sigui com sigui, esperem que la situació d'aquestes persones pugui ser solucionada d'alguna manera o una altra, no sé si per part de l'Estat o per part d'alguna organització no governamental que es pugui centrar en ajudar a aquest col·lectiu en particular,
perquè sí que és veritat que tu pots no tenir la capacitat d'escollir treballar en un lloc o un altre i després veure't en aquesta situació d'amenaça tant per la gana, per la fam i alhora també per les organitzacions criminals. Per això, tornant una mica al tema principal, aquí les màfies doncs, han vist un gran negoci i una gran oportunitat bueno, doncs, bàsicament com es regeixen les màfies, d'anar teixint contactes i fent que la gent es vagi devent coses en ells per en el moment que ho necessitin, doncs fer les famoses, com les típiques pel·lícules de màfies, doncs la cadena de favors. Sí, el Padrino i coses així, no? Sí. I bueno, òbviament no és cap secret doncs, que màfies n'hi ha hagut a tot arreu i no únicament al sud d'Itàlia, sinó també a Mèxic, que és un dels llocs on més morts hi ha a l'any, si no m'equivoco, per màfies i òbviament també s'adapten i segurament són temps molt difícils, sobretot també per la gent més desfavorida. Sí, de fet no tinc la dada aquí ara mateix sobre el paper, però sé que a Mèxic durant la pandèmia, tot i que estan confinats, hi ha hagut un munt de morts igualment i no surten tant als diaris, saps? Ja em sembla que hagin desaparegut, però segueixen estant allí, és un problema que està molt de temps. Mèxic segueix sent un dels països més problemàtics del món i amb més assassinats, si no el que més, no, ara mateix tampoc us ho sabria dir, però evidentment que això és heavy i el confinament i el coronavirus crec que no podran combatre tanta criminalitat. Sí. Bueno, deixem aquesta notícia més negativa de costat i passem al següent punt del dia. I és que hi ha hagut una iniciativa, un moviment, que ha nascut aquí a Europa i que busca millorar la vida de les persones, o aquesta és la seva intenció principal. No sé si us sonen les sigles DiEM25. Signifiquen Democracy in Europe Movement 2025. És un moviment democràtic paneuropeu i transfronterer que veu en la crisi del coronavirus un greu problema per la unitat europea. Si la Unió ja estava en una situació complicada abans del confinament amb la sortida del Regne Unit, perquè recordem que just abans del confinament es va confirmar aquesta sortida del Regne Unit de la Unió Europea, doncs aquesta associació d'intel·lectuals han clamat que els fets actuals poden retornar-nos a una situació tan complicada com la de la dècada de 1930, que recordem que després de la crisi del crac del 29 van créixer els feixismes, van créixer els autoritarismes i això va acabar desembocant en la Segona Guerra Mundial. L'objectiu d'aquesta associació, el DiEM25, és frenar la descomposició de la Unió Europea per convertir-la en un entorn pròsper, pacífic i solidari, que ara mateix doncs, està sent bastant criticada la Unió Europea per crisis com la dels refugiats, les crisis econòmiques que hi ha hagut els últims anys a Grècia, a Espanya, a països del sud, sobretot. I aquesta associació doncs, pretén reviure la Unió Europea, que ara mateix està en un moment bastant crític. Llavors, aquest dilluns, juntament amb l'Institut Sanders, que va ser fundat el 2017 per Jane Sanders, l'esposa de Bernie Sanders, del qual hem estat parlant aquestes setmanes, que va ser possible candidat a les eleccions dels Estats Units, han llançat, juntament amb l'Institut Sanders, el DiEM25, han llançat una iniciativa d'unió de totes les esquerres d'Europa per frenar l'avanç de l'autoritarisme i han posat nom a aquesta unió com la Internacional Progressista. Aquesta organització, que ha estat avalada per més de 40 intel·lectuals de tot el món, entre els quals destaquen Noam Chomsky, Yanis Varoufakis o Fernando Haddad, que potser és el nom menys conegut, però que recordem que va ser candidat pel Partit Treballador a Brasil, és a dir, que és un home molt potent a nivell internacional. Té com a objectiu fomentar la unió i coordinació i mobilització d'activistes, associacions, sindicats, partits polítics i moviments socials per defensar la democràcia, la solidaritat, la igualtat i la sostenibilitat al continent europeu. El projecte aquest de la Internacional Progressista s'inicia aquest dilluns amb l'estrena de la seva pàgina web, que serà oberta a tothom, on qualsevol persona i organització podrà registrar-se per convertir-se en membre de la Internacional Progressista. La primera gran data d'aquesta iniciativa la trobarem al setembre, si la pandèmia ho permet, perquè encara no sabem quin volum d'assistents hi podrà haver en aquest congrés. Es celebrarà un congrés a Reykjavik, la capital islandesa.
En aquest congrés es fixarà l'agenda i els objectius de la Internacional Progressista durant el següent any. Cal destacar que és un punt important que la intenció de l'organització és estar finançada exclusivament amb donacions dels seus membres i prescindir totalment de les aportacions dels lobbies, de les empreses de combustibles fòssils, de les companyies farmacèutiques, de la banca i altres esferes del poder financer. Vosaltres com ho veieu? Creieu que funcionarà aquesta iniciativa o que es quedarà en un punt mort, també com tantes altres que han sorgit en els últims anys? Jo crec que hem d'esperar amb aquest primer congrés que se celebrarà a Reykjavik per veure una mica què és realment això, perquè jo d'entrada em deixo una mica fred, perquè la idea jo crec que és bona, està ben pensat, però crec que falta una mica un text, algo amb profunditat per poder conèixer de què es tracta aquesta iniciativa, tot i que crec que si ve de la mà de gent com Noam Chomsky, doncs podem estar segurs de que serà alguna cosa realment profitosa, perquè evidentment hem de replantejar el projecte de la Unió Europea que està devastada per tots els costats possibles i a mi deixar-ho en mans d'intel·lectuals em sembla una idea genial. Sí, de fet jo considero que la unitat serà el factor clau i decisiu pel fet de si podrà prosperar aquest projecte o no, ja que a vegades, molts cops en política, no ha sigut tant els ideals que s'ha intentat explicar o el que deia el missatge en si, sinó la unitat i quin recolzaments ha tingut i si la gent de veritat va una en aquest projecte o no. I considero una proposta molt positiva i molt important i necessari doncs, que s'allunyi totalment d'aquelles empreses que representen una mica el passat i s'enfoquin més aviat en el futur. Sí. És el problema que potser perdó Andreu, digues. que potser hi ha hagut iniciatives així abans, però sempre portaven la firma d'alguna empresa financera o d'alguna energètica, no? Que al final, doncs, sí, evidentment exercia una pressió que feia impossible que hi haguessin coses així, i en aquest cas, doncs, si la intenció és aquesta i s'acaba complint, algo important també tenir en compte, doncs jo crec que pot tenir els seus fruits. Sí, a mi la impressió que m'ha donat, si em permeteu la simplicitat del paral·lelisme, és com un equip de futbol en el que arriba un gran magnat i fitxa a tot un equip de cracs, no? I munta un equip de cracs que no es coneixen de res, però tots són molt bons, però junts vés a saber com funcionen, no? Doncs jo veig que és una iniciativa que té un munt de noms propis, que crida molt l'atenció per les individualitats que el conformen, però que ja veurem com funciona, perquè sobre el paper sembla que és una bona idea, però no sabem com funcionarà a la pràctica. Doncs, si us sembla bé, avancem al següent tema, que podria estar perfectament inclòs dins de la secció del Jordi, perquè és algo molt cultural, però del que parlarem ara mateix és del boom de l'autocine. Perquè tots heu vist algun cop una pel·lícula americana en què dos enamorats agafen el cotxe i se'n van a veure una pel·lícula des del seu automòbil. És com el somni americà, no?, aquesta imatge. Doncs funciona normalment a les pel·lis, Sí. La pandèmia ens ha fet tirar enrere en el temps en molts aspectes i també en el món de la cultura, tot i que la música ha innovat en aquest aspecte perquè s'ha adaptat doncs, fent concerts a través de les xarxes socials i llançant discos des d'internet, que ja era una cosa que es venia fent els últims anys però que s'ha seguit fent durant la pandèmia. Doncs el cinema ha tirat enrere en el temps i ha recuperat aquesta forma vintage, diguem-ho així, de gaudir de la gran pantalla, no? En alguns països com Alemanya, Corea del Sud o la República d'Iran, els més cinèfils, incapaços de sobreviure només amb la televisió a casa seva, ja s'han adaptat a aquest format retro i ja han anat als primers autocines. Al país germànic, que és el que ens cau més a prop, no només no s'han tancat els autocines amb la crisi sanitària, sinó que s'ha doblat el número d'autocines que n'hi havia en el país. Als Estats Units, que és l'origen d'aquesta moda, també s'han anat obrint progressivament davant del tancament de 5.000 sales de cinema a tot el país, que és un panorama bastant desolador per la indústria i sembla ser que es podrà recuperar mínimament, encara que sigui amb aquesta alternativa. De fet, aquest format és el que té més sentit que el cinema en l'actualitat sanitària en la que vivim, perquè pots gaudir d'una pel·lícula sense haver de sortir del teu habitacle, entre cometes, que és el teu automòbil. Comparteixes la pel·lícula amb els teus i no entres en perill de contagiar-te, no? A Espanya, l'Autocine de Madrid, RACE,
ja està obert des de fa 3 anys arrel d'aquesta moda antiga i ja espera l'arribada de la fase 1 de desconfinament, que ja ha arribat, de fet, per reobrir el negoci. I llavors, a les primeres setmanes ja s'ha anunciat que es reproduiran alguns clàssics com Gris o com Pulp Fiction, i al juliol començaran a arribar les novetats com Mulan, el live action de la famosa pel·lícula de Disney, no? Si ara es muntés un autocine al costat de casa vostra, a Mollerussa o a Reus, què? Hi aniríeu o no hi aniríeu? Home, jo crec que sens dubte, perquè ja no només és el fet de l'autocine, sinó que també és la sensació de que estàs fent un acte social sense comprometre de cap manera la salut o la seguretat de ningú més. Sí. I considero una iniciativa molt ben vista, molt ben trobada per la gent, pels empresaris que han començat a muntar els autocinemes aquests, i és la sensació de que potser ens estem començant a adaptar a poc a poc al coronavirus, que potser ens va agafar amb la guàrdia molt baixa, però a poc estem trobant les maneres de superar-nos i superar el virus mateix. A mi és una idea genial per tornar a fer cinema i de fet sempre he volgut anar a un d'aquests autocines. Jo de petit mirava pel·lícules americanes i tenia aquest somni americà d'anar-hi un dia, i si ara en munten un, aquí a Mollerussa tenim una esplanada a la mar de gran que jo crec que allí, si les productores o distribuïdores volen ficar una pantalla, jo en nom de l'Ajuntament els deixo l'esplanada i ja en poden muntar un, que a mi m'hi tindran cada setmana allí. Sí, al cinema, a Cambrils tenim cinema, tot i que és petitó, el tenim, de fet, està aquí al costat de la ràdio. De la ràdio. Sí, es podria adaptar perfectament, no? I muntar un autocine a la platja, on sigui, al parc del cinema, al parc del pescador, exactament. Jo crec que podríem buscar una opció i podríem gaudir tots d'una bona pel·lícula, cadascú des de la seva seguretat del seu cotxe, no? Doncs bé, deixem aquí la secció d'actualitat, que se'ns està passant el temps volant, i deixem a l'Aleix amb la secció de l'esports. Bueno, doncs benvinguts un cop més en aquesta secció d'esports, on comentarem doncs, una mica el retorn de la Porta Retours, no? I una mica la competitivitat i la motivació dins del món esportiu. O sigui que podríem començar ja doncs, a Can Barça, que malgrat el confinament i la prevenció doncs, hi ha hagut terratrèmols iguals, i en aquest cas a la directiva blaugrana, perquè les declaracions de la Porta, expresident del Futbol Club Barcelona, doncs, han fet, podríem dir, cagar una mica els calçotets, sin perdonar l'expressió, a la junta directiva, ja que doncs, amenacen retornar, i no sol, també tornar amb Pep Guardiola, el mític entrenador amb el que es van guanyar doncs, la magnífica temporada de les 6 copes i 2 Champions. I la pregunta ara és simple i ràpida. Veieu a la Porta com a president un altre cop? Jo crec que si té un projecte ambiciós, que segur que el té, tornarà, perquè hi ha molt laportisme suelto encara, i hòstia, dir que tornarà de la mà de Pep Guardiola, i també ha dit que Guardiola serà com aquest entrenador de transició fins que Xavi no estigui prou madur. Per tant, jo crec que el barcelonisme, si li prometen això, respondrà a les urnes l'any que ve. Sí, jo crec que el record tira molt, i a tot parlen de la Porta, et parlen de Guardiola i Xavi després, i ja ho vols veure, és que ja ho vols tenir. Però jo crec que quan tens aquestes opcions t'has de parar un moment i t'has de parar a pensar. La Porta tindrà un rival molt fort, perquè recordem que fa poc s'ha dit que no hi haurà un candidat continuista, ara no sé si ho estic dient bé, que continuarà amb la Junta actual. Llavors, això significarà que serà, si és veritat que la Porta es presenta, que serà pràcticament un cara a cara la Porta contra Víctor Font, que és aquest candidat que porta preparant-se tants anys per presentar-se a la presidència, i aquest home porta un... Perdona, Aleix, ara et deixo. Sí. Aquest home porta un projecte molt preparat des de fa molt de temps, i a mi m'inspira bastanta confiança, i jo crec que tornar a l'antic no és una molt bona idea. Ja sabeu el que diuen, les segones parts no són bones. Però la Porta, jo crec que molts barcelonistes, i jo m'incloc, el tenen al cap com el millor president que ha tingut el Barça. Almenys dels que jo he vist des que vaig néixer, crec que és el millor que ha tingut, perquè després tot va ser anar cap a pitjor.
I la nostàlgia avui en dia ven molt, ho veiem amb aquestes pel·lis de Disney, live action, no? Que la nostàlgia, el retorn al passat, el voler tornar a viure el que ja hem viscut al segle XXI és algo a l'ordre del dia. Per tant, la Porta té moltes opcions, jo crec, i més si no té un rival de l'actual directiva. Exacte. L'any que ve segurament estarà molt condicionat per resultats d'aquesta temporada i la següent, però s'apropen les curves a Can Barça. I poden passar moltes coses, amb tota la situació actual i el temps que falta i tot, poden passar moltes coses. Exacte. Però tot i així, doncs, com ja sabeu, aquesta secció està bastant lligada d'actualitat, però l'esport, ja que l'esport va de viure el moment i de reflectir les coses que ens fan sentir vius, però també a vegades és una mica necessari a vegades aturar-nos una mica i fer reflexions i debats fàcilment transportar-les no únicament a l'àmbit esportiu sinó també a la nostra vida diària. Per això és que porto bastant temps donant-li bastantes voltes al tema de la competitivitat. Primer de tot, vosaltres us considereu competitius? Jo sí, el Jordi no sé si és extremadament competitiu. A mi m'agrada guanyar les coses com són. El problema és que aquesta competitivitat es porta a l'extrem. Exacte. Jo mai he sigut competitiu i de fet sempre tots els esports que he practicat a la meva vida els he acabat deixant pel component aquest de la competitivitat, perquè a mi m'agradava fer esport però arribava un moment que havia de competir i sentia que allò realment no anava amb mi. Jo crec que és un component que és necessari, evidentment, i més en esports ja a nivell professional, però que, com tu deies, Andreu, molts cops es porta a l'extrem i això realment és perillós, no per la salut física, sinó per la salut mental del propi esportista. Sí. Exacte. Aquí és on volia arribar perquè ja no només és la competitivitat de l'esportista com a tal, sinó també les grans pressions i inputs que rep el mateix esportista, ja sigui de la família o dels entrenadors o de simplement unes expectatives massa altes per molta gent que simplement vol fer esport i disfrutar. Especialment en els nens més petits que molt poc creixen en un ambient poc sa per practicar esports de manera amateur. Com són exemple els insults per part dels pares, les pressions dels entrenadors o la dificultat de canalització i normalització de la derrota, que poden restar respecte als beneficis que aporta l'esport. I què n'opineu d'aquesta situació? Creu que és la correcta la concepció de les competicions no professionals? Jo crec que els nens han d'anar a passar-ho bé. Quan ets petit l'únic que vols és anar a les tardes a entrenar amb els teus amics i després al cap de setmana jugar al partit i passar-t'ho bé, i s'ha d'educar amb el companyerisme, no només dins l'equip sinó també companyerisme amb el rival i no amb la competitivitat, no? O sigui que és un component que s'ha d'anar adquirint, però no crec que s'hagi d'educar ja directament amb això, perquè és vergonyós que els propis pares de vegades vulguin donar lliçons a uns fills que l'únic que volen és xutar una pilota o córrer una estona, i la veritat és que en competicions petites jo crec que els àrbitres fins i tot haurien de poder sancionar aquests pares d'alguna manera, no sé com perquè no sóc expert, però crec que hauria de ser algo que sancionés amb l'expulsió de la graderia o no ho sé. Sí, jo anava a dir el mateix. Jo crec que falta regulació en aquest sentit. És a dir, no pot ser que un pare pugui anar a insultar l'àrbitre, insultar els jugadors de l'equip contrari i quedar-se al camp. És a dir, l'àrbitre ha de poder tenir competències o el mateix club ha de, com diuen en castellà, tomar cartas en el asunto, en aquest sentit, i netejar l'estadi d'aquesta gent que molesta, que no està per al que realment es va a un camp de futbol. Jo crec que la competició és bona i és sana, però que dins de la competició amateur, de la competició no professional, ara mateix és un gran problema, perquè genera molts conflictes i al final acaba creant un ambient tòxic als camps de futbol, per exemple, perquè pot passar qualsevol l'esport que és insostenible i és molt poc educatiu per als nens. Exacte, perquè potser podríem dir que la competitivitat ve donada també per la concepció de com a societat que necessitem demostrar coses als altres, ja no només per nosaltres mateixos per millorar personalment, sinó per mostrar al teu pare o la teva mare o al teu entrenador o a qui sigui que ets millor que algun altre, i considero que al final no deixa de ser un peix que es mossega la cua, ja que tot i que dona grans beneficis, treballar i esforçar-se molt, també té uns costos humans, psicològics, socials i econòmics que cal tenir molt en compte, perquè considero que mai podem arribar a ser el millor. Tinc la concepció de que tots volem ser el millor, però podríem estar parlant quants esportistes, quants atletes són els millors del món.
15, 20, 25, hi ha milions de persones a la Terra. És potser a vegades intentar buscar un impossible quan simplement no hauríem de disfrutar doncs, el que fem. Sí, però vull dir, això pot ser positiu si saps canalitzar-ho sense que sigui sense portar-lo a l'extrem. Jo crec que el problema està en l'educació i en molts pares que eduquen el seu fill per anar a matar, saps? Jo he sentit comentaris de tienes que ir a matar, tienes que ir, saps? Coses així, típiques coses que es criden en un estadi de nens petits i que no és bo. Jo crec que al final el que hem de fer és, com deia el savi, dir als nens que l'important és participar i passar-s'ho bé, i si realment s'acaben dedicant a l'esport, doncs ja es trobaran cara a cara amb aquesta competitivitat. Sí. Exacte. Doncs perfecte. Si us sembla bé, doncs passarem en aquesta secció que aquest cop és una mica més fàcil i estic segur que el Vull dir partit... que l'audiència s'ha queixat de l'últim partit amb temps afegit perquè no només van patir nosaltres, sinó també van patir els nostres oients a l'Eix, i no volem que cap oient del cant de les Xinenes hagi de tornar a patir, per tant et demanem que afluixis una mica el ritme, sisplau. Frenaré però pels meus oients, per vosaltres... No sents cap pena per nosaltres. Ets un sàdic, Aleix. No té compassió. Que sí, que el partit d'avui és molt fàcil. No us enganyaré, és el partit més antic que hem parlat mai, però ens n'anem a final de temporada, un 17 de maig de 2006, on es juga un partit clau per la història del Barça. L'Aicar va portar un equip d'estrelles a una final de Champions contra l'Arsenal dels Invencibles, decidit per les entrades de Larsson i Bellet. Oh, Us en recordeu d'aquest partit? Us sona? sí, ja me'n recordo. Boníssima, tio. Amb el gol de Larsson, no, sí, No. Belletti. No. Belletti. Amb el gol de Belletti mon pare em va treure al jardí a celebrar-ho. Va ser molt èpic. Aquelles famoses 2 assistències de Larsson Sí, van quedar marcades al l'acord blaugrana. Larsson, un tipus de jugador que el Barça no tracta de tenir mai més i que tant i tant falta li ha fet al Barça. Espectacular, podríem dir que és el millor calp que ha passat mai pel Barça. Pot ser, sí, pot ser. Bueno, doncs, qui formava part d'aquell 11 inicial per part del Futbol Club Barcelona? A la porteria hi havia un jove Víctor Valdés, una defensa formada per Oleguer Preses, Puyol, i qui era el segon central? Rafa Márquez, no? Molt bé, Exacte. exacte. També anava a dir Márquez, per l'època sí. Un clàssic. Central S'ha mexicà. retirat ara fa poc, diria que aquesta temporada. Sí, va ser si no m'equivoco, el jugador empatat que ha jugat 5 mundials. Sí, un munt de mundials ha jugat. És un heroi a Mèxic. Sí. Com a lateral dret Van Bronckhorst, procedent de l'Ajax, i ja anem al mig del camp. Qui era un dels migcampistes que formava part del 11 del Barça? Teníem a Van Bommel, a Edmilson i quins 2 migcampistes més? Jo Deco. Aquest el sabia. Una ha de ser Deco Deco? i l'altre Xavi, no? Espero i desitjo. No, Jo tinc una... Silvinho, pot ser? no, Silvinho jugava d'extrem o alguna així, no? No me'n recordo exactament. no, sí, jugava com a... Silvinho- Però és el recanvi. I Sí, Saviola? els últims anys va jugar de lateral. I Saviola estava... No, el Conejo Saviola encara no. Encara no. No, és una mica complicat, és d'aquests una mica tapats per la història. Tapats No sé per si la ho sap. història. Milito? No, Turam? no, va rendir molt més fora del Barça, que, però tot i així, era francès. Francesc. Henry. No, encara no hi era Henry. No, No hi era. Henry de fet està a l'altre equip, a l'Arsenal. És veritat. Està a l'altre equip, està a l'Arsenal. exacte. Jo crec que... Hòstia, Juli podria ser? Exacte, Juli. Ah, molt Molt bé, bé. Jordi, eh? Molt bé. I la davantera, doncs, mítica, òbviament, de Dinho, Ronaldinho pels amics, i Eto'o. Eto. Ara bé, passem al magnífic Arsenal dels Invencibles, un equipàs que va jugar tots els partits de Lliga i no en va perdre cap, i va començar amb Lehmann a la porteria, Eboué a la defensa, Kolo Touré, germà de Yaya Touré, i quin era l'altre central? Oh, ni idea, eh? De fet, va marcar. Central de l'Arsenal. Uf. Va marcar. Ni idea, eh? Nacionalitat? Jo tampoc. Anglès, negre. Anglès negre. No sé si hi haurà Encara set- està en actiu? Encara està en No. actiu? No, ja no està en No. actiu? Només us faré un comentari que si hi ha algun seguidor
que juga al FIFA, sens dubte, sabeu de qui estic parlant. Doncs quina mala sort, perquè no juguem al FIFA No. tots els dos. No és el cas, no és el cas. Bueno, doncs el central era Sol Campbell. Campbell. Campbell, un central espectacular. Em sona I el Ashley nom, Cole, però no. i Ashley Cole de lateral. Llavors, un mig del camp format per Gilberto Silva, Alexander Lepp, que acabaria fitxant pel Barça, i 15 altres dos migcampistes. Cesc, potser ja jugava Molt bé. a l'Arsenal? Cesc, Sí. exacte, com a jove promesa, i Ni idea, Estic superverd amb l'Arsenal. francès, també. Jo tampoc, no en tinc ni idea. Doncs el jugador que faltava era Pires, no sé si us sona, No, un jugador no, francès mític, que va jugar al mític. Villarreal. Sí, t'anava a dir, mític del Villarreal. Del Villarreal, sí, va jugar al Villarreal i va deixar unes grans accions per aquí també a la Lliga Espanyola. I una davantera doncs, formada per Ljungberg i Henry. Bueno, doncs fins aquí el partit en temps afegit, espero que us hagi agradat. Avui molt millor que el de la setmana Sí, passada. millor que el de la setmana passada. I bueno, doncs ja dono pas al Jordi amb la secció de cultura. L'últim baròmetre d'hàbits de cultura i compra de llibres a Espanya, publicat pel Gremi d'Editors el passat mes de febrer, ens deia que més de la meitat dels joves d'entre 15 i 18 anys no són lectors freqüents i que a partir d'aquesta edat es redueix la proporció de lectors. Amb aquestes xifres podem encetar la secció de cultura bastant tristos i podem sentenciar que la majoria de joves no llegeixen. No els agraden els llibres, detesten el fet de gaudir d'una bona lectura, que de fet és un plaer que molts hauran descobert aquest confinament. A tots aquests joves no lectors, segurament de petits, no els van fomentar l'hàbit de la lectura i ja durant l'adolescència va ser impossible perquè amb aquestes lectures que ens ficaven a l'institut doncs era molt i molt complicat enganxar-nos a llegir llibres. Avui a la nostra secció intentarem desmuntar el mite de que els joves no llegeixen i volem fomentar no l'hàbit, sinó la satisfacció de seure davant d'una bona història i endinsar-te de dins de les pàgines, obrint la mirada cap a mons imaginaris o altres realitats que s'escapen de la teva quotidianitat. Aleix, Andreu, suposo que vosaltres no sou aquest tipus de jove que detesta els llibres, no? No, que va. Digues, Aleix. No, justament podem dir amb orgull i satisfacció que nosaltres doncs, som bons lectors i també una mica rates de biblioteca, però ja ens agrada i parlem molt de llibres més enllà del propi programa. Sí, jo li he de donar les gràcies a ma mare, que des de ben petit m'ha portat a la biblioteca. Gràcies a ella soc lector. Bé, doncs avui la nostra voluntat és que us convertiu una mica amb l'Aleix i l'Andreu i us oferirem alguns llibres amens, fàcils de llegir i senzills per a tots aquells oients que no sou lectors habituals i que amb el temps lliure que tenim pugueu acostar-vos a les llibreries o a les biblioteques, llibreries que ja estan obertes, biblioteques encara no, això costa una mica de controlar, veure en quines fases podem fer cada cosa i sempre mantenint les distàncies de seguretat pugueu fer-vos amb algunes de les recomanacions que avui us oferirem. Comencem, doncs, recomanant una novel·la policíaca, el gènere per excel·lència d'aquells que no els agrada gaire llegir i busquen algo amb el que enganxar-se fàcilment. La novel·la de la qual us vull parlar és tot un clàssic del gènere, Los mares del sur, de Manuel Vázquez Montalbán. Vázquez Montalbán va ser un autor de postguerra que es definia, atenció, com a periodista, novel·lista, poeta, assagista, antòleg, prologuista, humorista, crític, gastrònom, culer i prolífic en general. Culer, L'obra que us Destaquem culer. Des de la secció d'esports destaquem culer. Vázquez Montalbán era un autèntic personatge fanàtic del Barça també, de fet. L'obra que us recomanem avui d'amb ell forma part d'una multitud de llibres que va escriure protagonitzats pel detectiu Pepe Carballo, un personatge mític de la literatura castellana. L'excel·lència de Vázquez Montalbán narrant els casos en un escenari tan cru, però a la vegada tan vell com és la Barcelona de la segona meitat del segle XX, i sempre amb el seu toc reivindicatiu i crític, perquè de fet Manuel Vázquez Montalbán era un comunista declarat, doncs una mica tota aquesta aura que generaven els seus llibres és el que de ben segur que us atrapa. No us desvetllaré res sobre l'argument de Los mares del sur, us animo a que obriu aquesta porta i entreu al món de Carballo i companyia, però vigileu perquè això us pot convertir en una addicció. Seguim i ara el que us proposem és una cosa totalment diferent. No sé si us heu plantejat mai llegir un assaig, companys, n'heu llegit algun? Jo crec que sí. Algun. Més enllà dels que ens posen a l'institut, filosofia i tal,
no és un gènere que m'ha cridat l'atenció. Doncs Depèn de la segurament tenim molts oients com l'Andreu, que potser no els hi crida gaire l'atenció, però si us dic que us podeu endinsar en un dels casos de pederastia més sonats dels últims anys, com va ser el cas del pederasta de Castelldans, i fer-ho des de la visió d'un policia, un especialista, una de les víctimes i de la del mateix pederasta, què us sembla això? Hosti, Ostres, el pederasta... molt Interessant. potent, Doncs aquest és el punt de partida de Li deien pare, del periodista del Pla d'Urgell Carles Porta, que ha tornat a saltar l'agenda mediàtica amb el programa Crims, però que porta anys i anys publicant investigacions molt interessants com la de Tor o la de Fago, que també aprofito per recomanar-vos. Aquesta del pederasta de Castelldans, que és de les menys conegudes del Carles Porta, a mi és de la que me va sobtar més, primer per la proximitat geogràfica, perquè Castelldans és un poble que a mi em queda molt a prop, aquí a les Garrigues, i que els fets són d'una duresa molt i molt heavy, i se m'han ficat els pèls de punta mentre llegia l'obra, perquè, tal com diu el subtítol, el que intenta explicar és quan l'horror es disfressa d'amor i de família, una recomanació que no us podeu perdre. Finalment, per si el que voleu començar a llegir no és algo amb tant text i és poesia, i sou uns enamoradissos de mena, que això també és important tenir-ho en compte, la vostra obra ideal és El amor, las mujeres y la vida, de Mario Benedetti. La bellesa amb la qual l'uruguaià baixa l'amor del cel i el posa en un pla terrenal i quotidià us atraparà des del primer vers. Us sentireu vostres les seves rimes i amb una mica de sort, gràcies als seus poemes, aprendreu a estimar una mica millor. Un cop més, Benedetti és tan sols la porta a un món inimaginari com és la poesia i que ens donaria per una secció sencera. I fins aquí les meves recomanacions. Ara, tal com ha dit l'Andreu a l'inici del programa, és el vostre torn, estimadíssim públic. Ho esteu sentint bé. Aquesta setmana vam deixar una etiqueta d'aquestes als Instastories d'Instagram per a que ens recomanéssiu llibres per a aquell amic que tots tenim, que no li agrada llegir, que no ha agafat un llibre en la seva vida i que ara, amb el confinament, és el moment de que obri algun llibre i almenys el fullegi. Farem un repàs ràpid d'aquells llibres que ens heu recomanat per tal que la resta d'oients puguin anotar-se a la seva llista de futures lectures. Comencem amb la recomanació de l'Ainoa, que ens ha enviat el mecanoscrit del segon origen de Manuel de Pedrolo. És una d'aquelles lectures que abans parlàvem típiques de l'institut. No sé si us la vau llegir vosaltres a l'institut. Jo la vaig llegir a segon d'ESO. I el vaig gaudir molt. Sí? Doncs mira, me l'apuntaré, perquè a mi ni em sonava, sincerament. Doncs és una obra clàssica de la literatura catalana, Andreu, i és un apocalipsi, de fet és una apocalipsi a la catalana, jo sempre ho dic. I a més, si us agrada, si t'agrada el llibre, Andreu, i la gent que encara no s'hagi llegit, si us agrada, dir-vos que es va fer l'adaptació cinematogràfica gravada per aquí a les Terres de Lleida, perquè de fet el seu director era Carles Porta, que avui sembla que estiguem parlant només d'ell. Estàs fent spam. S'ha de defensar el producte del territori, Andreu. Doncs Carles Porta va fer la versió cinematogràfica d'aquest mecanoscrit del segon origen fa uns anys. El Gerard ens recomana La vegetariana, de Han Kang, una història ambientada a Seül sobre una dona que un dia se'n va a dormir i té un somni, com tenim tots cada nit, i després d'aquest somni decideix convertir-se en vegetariana, amb tot el que això comporta. La premissa a mi me va impactar quan ho vaig llegir. Jo me l'he apuntat i us convido que vosaltres també ho feu i li doneu una oportunitat, perquè si la recomanació ve del Gerard segur que és un bon llibre. Brutal. Confieu en el Gerard, deixeu-vos guiar per les seves recomanacions. Per programa i per Twitter també. La proposta més ambiciosa, però, ens la brinda la Maria. Atenció, agafeu-vos fort perquè aquesta no sé si us espereu. Us proposo llegir El manifest comunista de Marx i Engels, Reforma o Revolució de Rosa Luxemburg i la Revolució permanent de Trotsky. I quan ja ho hagueu fet, us senteu davant de la tele i us mireu El rei Lleó i ella assegura que el veureu amb uns altres ulls. Jo és algo que algun dia o altre ho faré perquè és realment curiós. És de traca, o sigui, acabarem sent tots uns bolxevics després de la recomanació de la Maria, Sortirem de casa però sortirem a desalutar el govern, saps? Sí, acabarà amb el directe capitalisme. fer-lo caure. No és el primer cop que hi ha quan vam fer aquelles coses per xarxes a l'inici del confinament també ens van titllar ja de rojos comunistes. El Camp de les Xineres és un programa polític, no ens posicionem. Bueno, a veure,
Això ja ho fa... Nosaltres diem el que pensem i després vosaltres ja traieu les vostres pròpies conclusions. Seguim amb les recomanacions dels nostres oients i és que l'Àlex ens ha recomanat novel·les de l'estil del Corredor del Laberinto, una d'aquestes novel·les distòpiques per a públic juvenil que van tenir molt èxit fa uns anys i que si busqueu alguna cosa que us enganxi, que sigui senzilla, doncs jo crec que és una opció molt interessant a tenir en compte. La ladrona de libros és la recomanació que ens fa la Gemma. És un best-seller juvenil ubicat a l'Alemanya d'abans de la Segona Guerra Mundial, narrat ni més ni menys que per la mort. Ho heu sentit bé, per la mismíssima muerte. És una obra que també té adaptació cinematogràfica de fa pocs anys, crec, i també doncs, una bona opció si us interessen totes aquestes novel·les envoltades cap a la Segona Guerra Mundial. La Clàudia ens proposa un autor que diu ser molt fàcil de llegir i que de ben segur heu sentit a parlar-ne algun cop, que és l'Albert Espinosa, que de fet, creador de Pulseres Vermelles, sèrie que s'està remitint aquests dies per TV3 cada dilluns. I causant llàgrimes, causant més d'una llàgrima pel que constatat. Tornant a fer-nos plorar, per si algú no se l'ha vist, ara és el vostre moment. Tornem amb els llibres d'Albert Espinosa i és que té novel·les d'allò més commovedores, però us proposem començar amb un llibre que no és una novel·la. El llibre es titula El món groc, és la seva primera obra i jo no us diré res més. Us hi endinseu i ja ens comentareu què tal. Acabem amb el que ens ha explicat la Ona. A ella no li agradava llegir, però tenia ganes de fer-ho, d'agafar un llibre i llegir, però no trobava aquest llibre que realment l'enganxés i va pensar, hòstia, a mi què m'agrada? Doncs va trobar un interès a la seva vida que eren els tatuatges. D'aquesta manera va començar a llegir sobre el tema, per tal d'aprendre més, va anar llegint llibres, i és una cosa que us animem a fer, que si no sabeu trobar un llibre que us interessi, penseu en algun hobby, alguna afició que tingueu, que pot ser des del bàsquet fins a Star Wars. I segur que trobareu algun llibre sobre el tema, perquè llibres n'hi ha d'una infinitat de temes increïble, i serà la manera de que pugueu entrar al món de la lectura i us hi enganxeu i trobeu coses que ben segur us agradin. Us agraïm a totes i a tots la vostra participació i us animem a seguir-nos a les xarxes, perquè allí és on hem engegat això i us demanarem cada setmana més que interactueu amb nosaltres i que participeu del programa. Abans d'acabar la secció, però, voldria demanar als meus companys que també us facin arribar algun que altre llibre. Aleix, Andreu, teniu preparades ja les vostres recomanacions? Sí, bueno, serem breus jo crec, perquè el temps és el que és i podríem estar bastant de temps, però jo simplement jo recomanar ràpidament doncs, una mica recuperant aquesta Barcelona de la segona meitat del segle XX amb La sombra del viento, que és un llibre de Carlos Ruiz Zafón, que en realitat el vaig disfrutar molt i em sembla una aproximació molt bona i una narrativa doncs, molt atractiva que pot agradar molt als nostres oients i Victus, que també fa un reflex molt bo sobre la guerra de 1714, combinant a la perfecció doncs, el que ve a ser la no ficció, o sigui, la fet històric amb una mica de ficció, però bastant propera al mateix món real. Sí, jo m'he preparat dos dels últims llibres que m'he llegit i n'he agafat dos per enfocar-los a dos públics diferents. Hem parlat d'aquells que no són molt habituals lectors i que volen començar a llegir. Doncs per a aquest grup de persones els hi recomanaria La verdad sobre el caso Harry Quebert, que és un llibre que jo recomano molt perquè és un llibre superentretingut, tot i que és una mica llarg, es passa molt ràpidament. És una novel·la relativament fàcil de llegir i de seguir, no es fa avorrida i explica la típica història policíaca on hi ha un misteri, hi ha una mort, hi ha una trama amb un detectiu i al final s'acaba resolent tot. No us diré molt més, només que hi ha una segona part i que aquesta segona part, des del meu punt de vista, és encara millor que la primera, cosa que contradiu amb el que hem dit abans de que les segones parts mai són bones. És molt complicat i més en la literatura trobar segones parts que realment valguin la pena i segueixin bé el fil de la primera. Doncs en podríem parlar algun dia. De fet, aquesta segona part no té per què llegir-se després de la primera, o sigui que us deixaré aquí el títol, El libro de los Baltimore. Podeu començar per qualsevol dels dos, però jo us recomano que comenceu per La verdad sobre el caso Harry Quebert. I per aquells lectors que són més rates de biblioteca, com ha dit l'Aleix abans, que són més ansiosos i que volen lectures profundes i més complicades, us recomano 2666, escrit amb xifres, no amb lletres. 2666 de Roberto Bolaño. Quin autor, i llatinoamericà, és un orgull
haver llegit aquesta novel·la i saber que aquest autor xilè ha creat una de les millors novel·les del segle XXI, segons molts crítics. I què puc dir d'aquesta obra d'art? És una història que, curiosament, està millor escrita que... És a dir, és millor la forma en què està escrita que la història que explica. El millor d'aquest text és com està escrit, no la història que explica. Això sí, això és una lectura avançada. Té més de 1.200 pàgines, és un llibre lent, és un llibre que t'has de llegir amb calma i és per lectors experts, sobretot. Jo crec que molts cops, ara comentaves, crec que molts cops menys tenim i ens oblidem que a Latinoamèrica hi ha molta bona literatura i que està escrita en castellà i per tant hi podem accedir fàcilment a les versions originals, per tant també fer aquesta invitació que la gent aposti per autors llatinoamericans de molta i molta qualitat com aquest que tu comentaves. Bé, doncs, si això és tot, companys, no sé si voleu fer alguna cosa més. Sí, simplement jo volia, ara que he vingut això a compte, lloar i doncs donar les gràcies doncs, a tots els traductors, editors, tota la gent que fa possible que a nosaltres ens arribin els llibres de tot el món i puguem gaudir de les històries doncs, que grans autors han fet, ja no només ara mateix, sinó al llarg de la història i arreu del món. Però és molt bonic poder tenir accés a tot això. Sí, i respecte al que tu has dit, Jordi, dels autors llatinoamericans, tu has parlat de Benedetti, jo us he mencionat a Bolaño, però Cortázar, Borges, són autors de Sud-amèrica que valen moltíssim la pena. O el mateix García Márquez, que crec que Premi Nobel. Sí, i si voleu començar a llegir García Márquez, jo recomano Relato d'un náufrago, i també per aquells companys de carrera de periodisme que per mi és una lliçó magistral del que és el periodisme ben fet. Relato d'un náufrago, apunteu-vos-a també. Apuntat queda. Doncs bé, sí, això és tot. Avui l'altre dia us carregava de documentals per veure, avui us carrego de llibres per llegir, però de ben segur que us ajuden a fer molt més amè el desconfinament. I fins aquí, una setmana més, la secció de cultura. Doncs això ha estat tot, hem arribat fins aquí, ens estem quedant sense temps ja. Moltes gràcies per haver-nos escoltat un dia més, moltes gràcies a vosaltres per estar allí sempre a l'altre costat del transistor, a l'altre costat de Spotify, de YouTube, de qualsevol plataforma des de la que ens escolteu. Abans de marxar, voldríem agrair a Ràdio Cambrils per donar-nos l'espai i l'oportunitat de fer el que més ens agrada, que és fer ràdio, i també moltes gràcies a vosaltres, Aleix i Jordi. És un plaer. Aquí estem i recordeu que demà doncs, podreu recuperar el programa en format podcast a la web de Ràdio Cambrils, YouTube, Spotify i iVoox. Un gust compartir micròfons en la distància ara una setmana més amb vosaltres, i a la gent que ens escolta, si voleu més informació sobre el programa i estar atents a totes les novetats, ens podeu seguir a les xarxes. Ens trobareu @elcantsirenes a Twitter i a Instagram com @elcantdelessirenes. Això ha estat tot, ens veiem la propera setmana aquí a Ràdio Cambrils, perquè un cop has escoltat El cant de les sirenes no pots deixar de fer-ho. Quan tornin les sirenes